L'Ascó manté el lideratge del grup català de tercera després de superar el Gavà a la represa amb gols d'Armengol Graus i Roger Canadell, 3 gols als últims 4 partits. Es col·loca en segona posició la muntanyesa, que superava un altre candidat a la part alta. Padilla avançava els barcelonins, però Javi Revert empatava poc després. Nils Puigades, amb un golaç abans del descans, situava el 2-1, però Revert, de nou, empatava a 2. Al tram final, Àlex Pobes feia el gol guanyador per als barcelonins. Tampoc deixa l'efecte sorpresa al Rubí. Roger Matamala i Ernest Forgas situaven el 2-0 al descans i a la represa Eloi Fontanella anotava el gol de l'honor per al Santboià, que segueix a la part baixa. L'Europa passa de segon a quart després de la segona derrota seguida al camp de la Pobla, amb gol guanyador de Manà. Els graciencs sumen 314 minuts sense marcar. Cornellà, Terrassa i Palamós queden a l'avançala de la zona noble. Els ballesans capgiraven el gol inicial de la grama de Pau Gené. Les dianes de Juancho i Àlex Gallar, a la represa, deixaven els ballesans sisens a 2 punts del quart.